Quan se'ns va fer l'encàrrec dels futurs bancs de la Basílica, hi havia fonamentalment dos requisits. Un requisit era que fos un banc còmode, se'ns va aconsellar estudiar tres bancs concrets i es va decidir que el més viable per la Basílica de la Sagrada Família eren el del model del seminari. Això era pel que feia en quant a comoditat i funcionalitat, però a la vegada la segona part de l'estudi era l'estètica. Aleshores, dintre de l'estètica, el banc de la Colònia Güell era molt important pel fet de que és el darrer moble litúrgic que dissenya Gaudí, per tant, des d'un punt de vista històric, diguem-ne, és la peça més elaborada o més treballada per l'Antoni Gaudí. No s'ha volgut copiar aquesta peça, no s'ha volgut adaptar aquesta peça, sinó estudiar en concret com està executada i com està dissenyada per crear un model específic per a la Sagrada Família. L'encàrrec era fer bancs per tota la nau central, des del creuer fins al fons de la nau. En total són 82 bancs, més 4 reclinatoris de primera fila, per aproximadament unes 700 places. El que s'ha fet és un treball de col·laboració, ja en fase de projecte, entre el departament de projecte i nosaltres, el departament de producció, per tal de fer un element molt singular, com és aquest banc, però que pugui ser fàcilment produïble. És a dir, que sigui relativament econòmic de poder-se produir. Per això s'ha mirat que es poguessin sistematitzar els diferents processos de producció per tal de que fos més fàcil i més ràpid poder-se produir sense, sobretot, perdre la singularitat que té aquest projecte, que és el banc de la Basílica. Nosaltres generalment estàvem molt acostumats a treballar sempre a peça única, però aquest és un projecte molt gros i hem tingut que buscar les maneres per fer una producció. A partir del prototip i dels plànols que ens fan els arquitectes, hem creat unes taules que són motllos on emmotllar una mica el suport aquest dels peus del banc per facilitar la producció, per poder-ne fer i que ens quedin tots iguals. El primer banc que fas és el que has de resoldre tots els problemes. Qui no havia pensat que això ho haurem de fer així? Haurem de fer servir aquesta plantilla, aquesta fresa, aquesta serra... Un cop que es resol tots els problemes del primer banc, llavors sí, fer els altres és fer-ho en sèrie. Però fer-ho en sèrie no vol dir anar ràpid, sinó que cada banc, per molt que tinguis resolt els problemes, la feina i la dificultat de fer cada un hi continua sent.